Alcalde de Benicarló, membres de la Corporació Municipal, Reina de les Festes, persones homenatjades i públic present, bona tarda, benvinguts. L'Ajuntament de Benicarló reconeix avui a les dues persones destacades d'enguany, dins de l'àmbit cultural, per una banda, i dins de l'àmbit de l'acció social, per una altra, en un acte que vol transmetre els valors de la nostra ciutat. El Magatzem de la Mar és cada any l'escenari d'aquest acte i serveix com una oportunitat per reivindicar la importància, per a Benicarló, dels seus ciutadans més inquiets. Hi ha moltes maneres de deixar la petjada al món i els homenatjats avui ho han fet de maneres ben diferents. La persona destacada en l'àmbit cultural és Juan José Ferrer Maestro, catedràtic especialitzat en l'època romana. La seva set per saber i per ensenyar sobre una de les civilitzacions més importants de la història humana i un dels pilars de la nostra és inspiradora, a més de tot un servei a la comunitat. Volem entendre millor d'on venim. Tenim curiositat per emplenar els buits d'una cultura fascinant i erudits com Juan José Ferrer aplanen el camí a una societat més sàvia i amb més bagatge. En l'àmbit de l'acció social, la persona destacada no és una altra que Marta Romero Coll. En un terreny on regna la solidaritat, la seva feina destaca no sols per ser propera, sinó per divulgadora. Marta Romero ha buscat històries humanes, plenes de veritat i d'emoció. Històries que capturen realitats, a voltes menys visibles per pertànyer a persones grans. L'acte d'avui serveix per reconèixer el mèrit d'aquestes dues persones, dos professionals destacats dins dels seus camps que segueixen nodrint els seus lligams amb Benicarló. A ambdues, per portar el nom de la nostra ciutat lluny, per ensenyar, per crear i per col·laborar, es dediquem avui a aquest homenatge. Comencem llavors amb el reconeixement a la persona destacada dins de l'àmbit cultural de 2023, homenatge que, com dèiem, enguany rep el catedràtic d'Història Antiga de la Universitat Jaume I, Juan José Ferrer Maestro. Ferrer té una destacada trajectòria acadèmica i investigadora centrada especialment en l'època romana i en l'economia de l'Imperi Romà. És actualment professor emèrit del Departament d'Història, Geografia i Art de la Universitat Jaume I, al qual ha estat vinculat durant 3 dècades com a responsable del grup de recerca Antiqua, Història Antiga i Arqueologia i de la docència en aquesta àrea de coneixement. També ha format part del grup d'innovació educativa CLIOS sobre contingut i llengua aplicat a les ciències humanes i de la salut. Ha estat codirector del grup europeu de recerca històrica, religió, poder i monarquia i ha format part dels comitès editorials de les revistes Potestas, editada anualment per aquest grup europeu, i Millars, Espai i Història. És autor de 10 llibres i un centenar de capítols de llibres i articles. Ha dirigit 8 tesis doctorals i dictat un bon nombre de conferències i ponències acadèmiques. La trajectòria investigadora del professor Ferrer se centra especialment en l'època romana i més concretament en l'economia d'aquest imperi. És autor de l'únic manual editat a Espanya sobre economia romana, Economia de l'antigua Roma, Guerra, Comercio i Finanzas, publicat per l'editorial Síntesi. I a més, ha coordinat els treballs arqueològics sobre implantació romana en el territori septentrional del Saguntum. A més, ha estat professor convidat en el Historisches Institut de la Universitat de Potsdam, Alemanya, i membre corresponent de la Reial Acadèmia de la Història. Ha participat com a investigador principal a 32 projectes i contractes de recerca, entre ells els ministerials Mars, Atque, Mercurius, primer i segon, que investiguen les relacions entre guerra expansionista i aprofitament econòmic. En l'àmbit de la gestió, Ferrer ha estat vicerrector d'Infraestructures i Serveis i de Cultura i Dinamització Universitària a la Universitat Jaume I, coordinador de doctorat i director del Departament d'Història, Geografia i Art. A més, ha format part de diferents comissions en representació de la institució d'institucions com el Consell Municipal de Cultura de Castelló de la Plana o el Comitè Espanyol d'Esport Universitari. A més, també és codirector de les jornades d'arqueologia que s'organitzen al MUCBE cada estiu.
En definitiva, sense haver perdut mai els lligams amb Benicarló, els estudis de Ferrer s'han centrat en aprofundir en una de les cultures més rellevants de la identitat mediterrània, l'Imperi Romà. És per això que el plenari del Consell Municipal de Cultura ha acordat proposar a Ferrer Maestro com a persona destacada en l'àmbit cultural 2023. Juan José Ferrer Maestro, catedràtic destacat en Història Antiga i Arqueologia a la Universitat Jaume I. Nascut a Benicarló, la seva trajectòria es centra en la investigació de l'època romana i l'economia de l'Imperi Romà. Codirector de les Jornades d'Arqueologia al MUCBE, manté forts vincles amb la seva ciutat. Autor d'Economia de l'Antiga Roma, és referent en el seu camp. La meva vinculació en Benicarló és una vinculació de cor, una vinculació permanent. No passa el temps sense que jo deixi de pensar en Benicarló, independentment de que vagi més o menys al poble. Però aquesta vinculació i aquesta satisfacció de dir cada vegada que hi ha ocasió de comentar en altres llocs, dins o fora del país, fora d'Espanya, d'on eres, Benicarló sempre és una paraula que eix del meu cor. Este reconeixement ve com a conseqüència d'una activitat que celebrem tots els anys en Benicarló, en el MUCBE més concretament, o també per entendre'm en la gent de la meva generació en l'antic Cine Joventut. Són molts anys els que s'organitzen, però jo sóc coorganitzador i la verdadera alma mater d'aquesta organització és Artur Oliver, el director del Servei d'Arqueologia de la Diputació Provincial. Artur i jo som com germans, col·laborem des de fa molts anys en tarees acadèmiques i investigadores, i ell ha tingut sempre el plaer de cuidar, de curar, d'atendre tot allò que està relacionat amb les excavacions i posterior posada en valor dels restes arqueològics del Puig de la Nau. Eix és el leitmotiv que va donar l'inici d'unes jornades anuals que pogueren portar els millors especialistes en la matèria del món antic, tant en arqueologia com en història, i poder donar a conèixer al poble tot allò que està relacionat des del punt de vista acadèmic i investigador en els treballs d'arqueologia i també ressaltar, a més de posar-lo en valor, ressaltar la importància que té aquest poblat ibèric al nostre poble. El Puig de la Nau és un poblat ibèric que, per qüestions administratives, cau dins del nostre terme municipal. Però també ha de dir que no se pot deslligar de les restes arqueològiques dels jaciments que estan molt a prop, especialment els de Vinaròs, perquè tot això conforma un món ibèric en el que no hi havien les divisions administratives, òbviament, que tenim en l'actualitat. Les restes que s'han pogut traure en les excavacions li donen una relació a aquestes restes respecte a tot el poblat que, com diria jo, publiciten el Puig de la Nau i fan més atractiva la possible visita de les persones interessades. Fer a Benicarló també és una joia des del punt de vista turístic molt important. Vull agrair a totes aquelles persones que han confiat en mi per a fer-me este reconeixement.
extensa carrera, Ferrer és referent en història romana i economia imperial. Ha coordinat projectes arqueològics finançats per la Generalitat Valenciana i les seues publicacions aborden temes com la relació entre expansió romana i beneficis per a les elites. Professor emèrit a la UGI. Ha dirigit tesis i impartit conferències. Per tots aquests i d'altres motius, ha estat proposada com a la persona destacada en l'àmbit cultural a Benicarló 2023. Procedirem ara a fer l'entrega del detall commemoratiu. Demanarem, primer de tot, la presència a l'escenari de l'alcalde, Juan Manuel Cerdà, i també de la persona destacada, Juan José Ferrer Maestro. I ara li demanarem a l'homenatjat que ens dirigisca unes paraules. Senyor alcalde, membres de la Corporació Municipal, reina de les festes i alguna dama més, no és la reina, bueno, donde hay reina no es necesario pajes. Les seves primeres paraules són un agraïment a la Corporació Municipal, al Consell Municipal de Cultura i, a més, de tot cor. De tot cor. No us podeu imaginar el que suposa per a una persona estar allunyada de Benicarló, al que tant estime, el sentir-se arropat per la seva gent. Gràcies a tots. També vull saludar i donar l'enhorabona a Marta Romero, i a Paco Coll, l'abuelo, està pagat, la neta. Ai, clar que sí, i més d'una neta que arriba on arriba. Paco, enhorabona. Permeteu-me tots llegir allò que vull expressar. No sol fer-ho, jo sóc improvisador i ja ho feia, els espanyers, quan tenia que presentar les cançons, que sí, Enrique, recordes? Habitualment sóc improvisador i comunicatiu, però avui els records poden debilitar la meva clarividència i he pensat, Juanjo, Begoña, la meva dona, també m'ha aconsellat, escríbelo i igual podes ir improvisant-la. Entrem en matèria, curta. Els antropòlegs defineixen la cultura com el medi ambient social de les creences creades per als éssers humans, els costums, els coneixements i les pràctiques que especifiquen la conducta convencional en una societat. Els acadèmics som així, de farragosos quan fem una declaració. Però jo crec que més o menys sí que s'entén el que volíem dir. Podem inserir aquesta definició en els valors cívics de Benicarló, una comunitat de la que jo presumís, identificada per lo que és propi i exclusiu i a la que afegim la resta d'accions que s'integren en l'àmplia societat de la qual forma part com a entitat integrada en els seus costums, normes i creences que enriqueixen el benestar dels seus ciutadans. És una llàstima, no diga un micro,
perquè m'agrada molt passejar en les classes d'un costat a l'altre, que és més divertit. És a dir, l'ascensor de la identitat sociocultural que va incorporant-nos a col·lectivitats més complexes. Un exemple. El Crist de la Mar i la seva veneració és exclusiva de Benicarló. Això no m'ho sabia de ningú. És nostra. I tot el que fa relació... Gràcies. Sí? I tot el que té relació en este... com diríem? En la veneració i els actes que conformen tot allò que comencen les persones i de la de pujada i la de baixada, això no ho fan a cap puesto. Jo alguna vegada he portat algun invitat per a veure les processons, i sobretot alemans, i després m'han dit: i esta gente va a la iglesia, donde acude a los oficios religiosos? Jo dic: pues me temo que todos no, però és igual, està en el corazón del pueblo. Això és exclusiu. Però després podem parlar de les falles de Benicarló, que també són encomiables, però no són exclusives de Benicarló. Se comparteixen identitàriament en altres ciutats, com València, que és la mare, i les altres ciutats al llarg de la Comunitat Valenciana. Això és l'ascensor social. Eixes identitats van pujant, aportant de base el que és nostre propi, està arribar a un pujol, està arribar a la Unió Europea. Però aconseguir un patrimoni cultural i modèlic, com és el cas de la nostra ciutat, és fruit de nombrosos esforços personals i col·lectius. I són moltes les persones anònimes i conegudes que han participat en aquesta empresa. Jo he tingut el plaer de participar en la creació i col·laboració en diverses activitats culturals. I ha estat sempre un plaer. A que sí, Filo i Fina? Filo Bau? Hola, hola, Fina. Estem parlant de la sarsuela. Bueno, Filo i jo hem sigut Sant Josep i la Verge Maria. Val. Ho vaig fer a la meva joventut, com dic, i ho vaig continuar fent des dels altres llocs en els quals m'ha anat situant la vida. He portat en humil orgull aquestes aportacions, i on jo he estat, ha estat sempre Benicarló. Una de les meves accions com a acadèmic que continuen en vigor són els cursos del MUCBE, sobre els que no me vull estendre perquè ja han eixit en el reportatge que acabem de veure. Però si vull ratificar eixa tasca important que va començar Arturo i que els dos poquet a poquet anem perfilant i que no sabem fins on arribarà i quan arribarà. El que sí que està clar és que els investigadors que invitem Arturo i jo, que són diferents cada any, que ens acompanyen, normalment unes 6-7 persones, Arturo, no?, que venen de fora, situen a Benicarló en el mapa de la investigació arqueològica internacional. I això poden dir alguns: i què? Bueno, com que i què? Tot és important. Tot forma part del pedigrí d'una ciutat i dels seus ciutadans, i tindre el valor intel·lectual i acadèmic de portar així a determinades persones que després parlen del nostre poble, per a nosaltres, per als acadèmics, és molt important. Ara, per acabar, o anar acabant, un pessic de nostàlgia. A què queda bé? Pessic de nostàlgia, sí? Molt poètic. Si hi ha una activitat cultural molt activa i participativa de la que he format part, és la pertinença al grup musical
de Spaniards. Un distintiu que porta amb orgull i que m'empatitza amb la gent de la meva generació, aquells que vam treure dels guateques i els vam portar a la pista de ball. Va ser molt important aquesta època. Amics i components d'aquell grup, fundadors i membres, estan avui així, donant-me un suport que agraïs a tot cor. Però altres, lamentablement, ja no poden fer-ho. Per a Joaquín Albiol, Luis Comte i Stan Montfort, la nova estima i record permanent. I no ho tenia previst, però dintre d'aquest paràgraf he d'afegir algo que no pertany a Benicarló, però sí pertany a les meves sensacions i a les de la meva dona com acadèmics, els dos de la Universitat Jaume I. Ahir va faltar Vences Rambla. Vences Rambla ha sigut catedràtic d'Estètica i Teoria de les Arts. És un pintor internacionalment reconegut en el seu estil abstracte, un fotògraf irrepetible i una persona molt humana. Va anar a prendre el bany i de repente, de sobte, un colp al cor se'l va emportar mentre estava nedant. Vences m'ha vingut a la memòria perquè recordo una reunió entre Vences Rambla, Fernando Peiró i jo. Ens vam reunir els tres per tractar un tema d'una exposició de Fernando Peiró, també pas descanse. I vam passar un dia molt, molt divertit. Avui m'ha vingut a la memòria i també volia treure-ho en aquest xicotet moment que tinc per expressar les meves sensacions. Deixeu-me acabar en unes paraules breus, brevíssimes. Uns versos escrits per una de les més admirables personalitats intel·lectuals que he tingut el plaer de conèixer i tractar personalment. M'estic referint al poeta uruguaià Mario Benedetti. També recordo com vaig conèixer a Mario Benedetti, en la Universitat d'Alacant. Allí vam estar algunes persones relacionades en l'acte d'homenatge que se li feia i particularment va estar Joan Manuel Serrat, que, com saben, va musicalitzar poemes de Benedetti. Bé, esta és la meva despedida. De Mario Benedetti prenc esta rotunda asseveració que m'eix del cor. No cabe duda, esta és mi casa. Aquí sucedo, aquí me ensalzo intensamente. Esta es mi casa detenida en el tiempo. No cabe duda, esta es mi casa. Muchas gracias. Muchas gracias por las seves paraules. Després d'aquesta intervenció, donarem pas ara a l'actuació de la Coral Polifònica Benicarlanda, que sota la batuta de Josep Arnau de Antonio interpretarà les següents peces: La gavina de Cesires, Cantares de Joan Manuel Serrat i Vent de nostàlgia, amb lletra de A. Enero i Emma Iborra. Un fort aplaudiment per a ells.
Golpe a golpe, verso a verso.
Seguim amb l'acte i ens centrem ara en la segona homenatjada d'aquesta nit. La cineasta Marta Romero Coll és la persona destacada en l'àmbit de l'acció cultural social de 2023, en reconeixement al seu treball artístic, on reflecteix les diferents realitats socials i on mostra sempre una sensibilitat especial cap a la gent gran. Marta Romero és llicenciada en Comunicació Audiovisual per la Universitat Autònoma de Barcelona. Mentre encara era estudiant, la seva àvia Trini va ser diagnosticada amb Alzheimer i Romero va decidir començar a enregistrar l'evolució de l'enfermetat en un projecte que s'acabaria convertint en el seu primer llargmetratge. Conforme van passant els anys, el focus d'aquestes gravacions passa a ser la història d'amor entre Trini i el seu marit, Paco, que a més ens acompanya avui, qui la cuida amb tendresa i atenció. Aquests enregistraments culminarien en Tota una vida, un documental dirigit i escrit per Marta Romero que abarca 12 anys de la història de Trini i Paco en l'etapa final de la vida. Produïda per Distinto Films, Proyecta Films, Dos Soles Media i amb el finançament de l'Instituto de la Cinematografia i de les Artes Audiovisuales, l'Institut Català de les Empreses Culturals, TV3 i Apunt Media, Tota una vida és una història sobre l'amor, les cures i la família. Un retrat íntim de la quotidianitat de dues persones grans que després de 60 anys junts s'han d'enfrontar a l'enfermetat de l'Alzheimer. La pel·lícula és particularment propera a la nostra ciutat, ja que ha estat rodada pràcticament de manera íntegra a Benicarló i compta més amb la interpretació de l'associació musical Ciutat de Benicarló. Tota una vida es va estrenar el passat maig al Festival d'A de Barcelona i al Festival Cartagena de Indias a Colòmbia. Recentment ha guanyat el Docs València 2023 i ha passat per sales de cinema d'arreu d'Espanya. Pròximament viatjarà al Docs Mèxic en la selecció oficial en competició i a partir del pròxim 28 de setembre es podrà veure al lloc web Filmin. A més, el passat 7 de setembre es va fer públic que la pel·lícula és candidata en 8 categories dels Premis Berlanga de l'Acadèmia Valenciana. En la filmografia de Marta Romero destaca, a més, també Facunda, curtmetratge nomenat als Premis Gaudí en 2021 i estrenat en el Festival Internacional de Cine Documental d'Amsterdam, un dels festivals amb més reconeixement en el món documental. Paral·lelament, Marta Romero també col·labora en campanyes audiovisuals amb entitats socials, com és el cas d'Amics de la Gent Gran, que treballa per millorar l'acompanyament de les persones majors, o Polseres Candela, que s'esforça per aconseguir fons per a la investigació del càncer infantil. Marta Romero, ja siga a través del cinema o d'altres disciplines, aprofita el seu treball com a element divulgador de la diversitat de la societat i de les seues problemàtiques. I és per això que el Consell de Benestar Social ha proposat el seu reconeixement com a persona destacada en l'àmbit de l'acció social. Romero Coy, destacada cineasta, Marta Romero destaca en la difusió de diverses realitats socials. La seva obra més reconeguda és Tota una vida, un emotiu retrat dels seus avis Paco i Trini. Tu estate ahí un rato, que te estoy grabando. Al cine i este any he estrenat la meva primera pel·lícula, Tota una vida, que diguéssim que he estat durant 12 anys enregistrant els meus iaios, Paco i Trini, en l'etapa final de la seva vida. Diguéssim que jo començo a gravar d'una forma molt inconscient a partir d'un diagnòstic d'Alzheimer a la meva iaia. Tot va partir perquè la meva cunyada estava embarassada i per les nits li feia recordar a ma mare tot el que havia fet durant aquest dia i ho escrivia en un diari. I un dia Marta ho va veure i va dir pues vaig a immortalitzar tot això. Tota una vida està rodada quasi íntegrament a Benicarló, entre casa dels meus iaios, casa ma mare i el geriàtric,
on allí afortunadament vaig poder conèixer a persones grans, que la majoria d'ells pues, ja no estan. Vull dir, jo recordo el primer dia que Marta va començar a gravar la peli. Vull dir, recordo que Marta a mi em va picar per a que anés a buscar l'estació. I Núria Isert és una molt bona amiga i també forma part de la pel·lícula Toda una vida en el departament de producció. I va agafar la càmera de viatge, una camareta gris, xocoteta, i va començar a gravar. I jo recordo que ella va dir que ho feia perquè volia recordar a Trini tal com era. Quin records tens del rodatge? Vaig començar, per mi vaig començar fent una cosa de casa i després ja va fer algo que molt bon record, que m'ha deixat molt un record molt bon. Quin moment és que a tu te va emocionar més o te va agradar més? Saps el que tenim al final, que la vaig veure pel cristal, que havia temps que no l'havia vist. Candela és la meva germana i juntes vam poder rodar dos vídeos en la vessant social que són de Pulseras Candela. Pues Marta per a mi evidentment és la meva germana, però és un referent molt important que sempre he vist al meu costat. Marta es va implicar des del primer moment quan nosaltres vam començar amb el projecte de Pulseras Candela. És una persona especial perquè és amb qui està sempre. A Patri la conec pues, des de que vaig néixer, ja que ella és 6 mesos major que jo. Ella me té informada de tot el que fa, a més jo també vinc a Barcelona i a vegades quedem i m'ensenya els seus treballs. De fet, la pel·lícula la vaig veure abans, quan els trossets. El fet de que l'associació musical Ciutat de Benicarló hagi versionat les dues cançons és perquè ella volia de totes maneres que fos la banda d'aquí qui ho fera, i perquè també la música, encara que és una cosa que ella ho té i no ho diu, pues li agrada molt. A ta mare està segur que no li agrada, perquè és molt trista. Ole, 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 ole. En cap moment pensàvem que això arribaria a on ha arribat, però sí que és cert que per part d'ella era una il·lusió tindre recollit aquests anys de vida dels seus avis. Quan vas començar no pensàvem en el que podia donar de si. Ara, últimament, a part de que si ho esperava o no, però ho deseàvem molt. Era la il·lusió nostra de que la cosa es farà un record de la meva dona, com a que no sé com explicar-ho, però és que és... Vale, vale, vale. També vull agrair pues, al meu iaio Paco haver volgut fer esta pel·lícula junts, i a la meva iaia, per supost, però ja no està i no podrà veure este vídeo. I també a ma mare, que mai m'han posat límits per poder desenvolupar esta pel·lícula. Todo fruto tiene su producto, y tú con tu tesón, con tu paciencia y con tu sensibilidad has conseguido hacer una película que estamos todos encantados con ella. Yo quiero cada día, yo te quiero más que tú, porque te quiero, te quiero, te quiero, te quiero. ¿Cuánto tiempo sin vernos, madre mía? Cinema promou la comprensió i l'empatia, per la qual cosa ha estat proposada com a persona destacada en l'àmbit de l'acció social pel Consell de Benestar Social. Procedim ara a fer l'entrega del detall commemoratiu. Demanarem de nou la presència en escenari de l'alcalde, Juan Manuel Cerdà, i de l'homenatjada, Marta Romero.
Fíjate, he vist la pel·lícula moltes vegades i he estat en moltes projeccions i això no ho he dit jo, mira que jo no improviso molt. I no m'emociono quasi mai ja perquè l'he vist durant un any moltes vegades, però avui realment m'he emocionat bastant, o sigui que vaig intentar estar tranquil·la. Bona nit, bueno, nit, tarda, a totes i a tots, autoritat, senyor alcalde, moltes gràcies a tots els assistents. I per el reconeixement com a persona destacada en l'àmbit social, enhorabona també al company cultural. Ahir va ser el Dia Mundial de l'Alzheimer, malaltia que desgraciadament afecta a més de 60 milions de persones de tot el món, segons l'Organització Mundial de la Salut. I fa quasi 20 anys a la meva iaia Trini li van diagnosticar aquesta mateixa malaltia. Pocs anys després vaig decidir filmar la seva memòria o el que quedaria d'ella quan ja no estiguera. Però per molt que gravara, la meva iaia cada vegada se n'anava una miqueta més a lluny. I ahir, en aquests moments, vaig descobrir el meu iaio Paco i la prova de que l'amor insistent i incondicional existeix. No hi ha senyal d'amor més bonic que l'intent de combatre la destrucció del temps, de la mà d'algú. Els meus iaios van trobar la forma de saber-se estimar i de saber acompanyar-se. Però, desgraciadament, hi ha milers de persones grans que pateixen soledat no desitjada. Per això, aprofito aquest acte i considero molt important impulsar l'intercanvi entre generacions, crear espais per aprendre junts i recolzar noves formes d'acompanyament i de família. Per acabar, m'agradaria no oblidar-me de totes aquelles persones que d'alguna manera acompanyen i cuiden, i més si ho fan en circumstàncies de dificultat. També vull agrair a la meva família al complet, ma mare, el meu iaio, les meves ties, els meus tios, els meus cosins, tota, completa, haver-me posat tan fàcil rodar aquesta pel·lícula. Una vegada més, gràcies a l'Ajuntament de Benicarló i a tothom que ha decidit donar-me aquest reconeixement i, per tant, fer visible el poder transformador del cinema, les cures i posar en valor l'amor, la bellesa i, sobretot, a la gent gran. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marta Romero, per les teves paraules. I ara, després de tots els reconeixements, demanarem a l'alcalde de Benicarló, Juan Manuel Cerdà, que ens adreça unes paraules. Si trobo les ulleres. Sí, estan. Bueno, què puc dir jo ara, després de tot el que hem escoltat i hem vist esta tarda? Així dalt, no? És poc a dir. Corporació, companys de la Corporació Municipal, persones homenatjades, Juanjo i Marta, reina de les festes, Nereta, amics, amigues. El primer que puc dir és que per a mi és un enorme honor estar així dalt representant a tots els companys de la Corporació en un dels actes segurament més emotius de tots els que tenen lloc a Benicarló durant l'any. I és que reconeixem la labor que fan persones en el món de la cultura i en el món de l'acció social. La cultura, ja ens ha explicat així Juanjo el significat, no? Però no deixa de ser l'ànima d'una societat. I l'acció social és la que lluita per la justícia i per la igualtat en aquesta societat. Un acte que ens ha servit per homenatjar el treball excepcional de dues persones que han deixat una empremta imborrable a la nostra ciutat, Juanjo Ferrer Maestro i Marta Romero Coll. Gràcies als dos pel vostre treball, la vostra dedicació i el vostre compromís. Però abans d'entrar un poc més en detalls sobre els distingits homenatjats, m'agradaria incidir en l'excepcionalitat que tenim avui de tindre aquestes dues persones, com Juanjo i Marta. Juanjo, amb una trajectòria llarga i brillant en el món acadèmic i d'investigació,
que l'ha portat a ser un referent en el món acadèmic, de l'estudi, de la història, de l'antiguitat i concretament de l'imperi romà. I Marta, amb un recorregut més curt, perquè és molt més jove, però igualment brillant, i que té tota una vida per davant encara per dedicar al cinema. I dic això perquè a vegades no som conscients de lo difícil que és arribar a on han arribat ells. Fa falta moltíssim esforç, moltíssima constància i moltíssim talent. El que tenim a Benicarló, gràcies a Déu, tenim molts talents en molts camps, i hem de sentir-nos orgullosos i hem d'aprofitar-ho. De Juanjo Ferrer, què vos he de dir? Ja mos han explicat així la seva trajectòria, no? El nostre historiador és un erudit apassionat de la història de l'imperi romà. El seu coneixement i el seu amor per la història ens ha transportat a través dels segles, connectant-nos amb les arrels més profundes de la nostra civilització. I no només això, sinó que la seva passió per transmetre aquesta saviesa a les generacions futures l'han fet veritablement admirable. Hem pogut veure la capacitat comunicativa que té i això, unit als seus coneixements, podeu pensar com poden ser les seves classes, no? Per les seves aules han passat moltíssimes persones, moltíssimes nicarlandos també, i inclús alguns ja han passat per les aules de la teva filla Core, i aportes ahí continuïtat. Ja jo hem vist, Juanjo té una trajectòria acadèmica impressionant. És una persona en molta... és l'ànima, una de les ànimes de la Unitat Jaume I, des de la seva creació. Un dia podries explicar-nos aquest pas del Cuc, del famós Cuc, a la Jaume I, perquè tu estàs ahí. I és una història apassionant, és una història apassionant, en la qual també és d'agrair tot això que s'ha creat a Castelló, que és una universitat magnífica. També voldria dir aquesta llicència que m'estic permetint de cridar-te Juanjo en tot moment. I és, bueno, però és preferible, però és que vull explicar el perquè. A part que Juanjo és tot cor, com ha demostrat, doncs mos tenim molta estima, no? I ell me diu que Juan José Ferrer era el seu pare, i efectivament el tio Juan José i la tia Rosa, com els he sentit anomenar sempre a casa. O sigui que, Juanjo, moltes gràcies, i saps que la nostra estima per tu és molt alta. I de Marta, pues, és que què tinc que dir? És que només en aquesta història que m'ho has contat, de la que... has dit molt bé que ahir va ser el 21 de setembre, com tots els anys, el Dia Mundial de l'Alzheimer. Una jornada que se dedica a impulsar, a sensibilitzar de les conseqüències d'aquesta malaltia tan cruel, que destrossa una persona, però que sobretot a qui impliques a tota una família, els cuidadors. I tu ens has mostrat una delicadesa i una sensibilitat tremenda tot aquest procés que vau portar a la vostra família, aquesta implicació del teu pare, Paco, que vas tindre la sort de poder viure, coneixent ara la teva iaia i tot el que va fer el tio Paco, el iaio Paco, perdó. Que he de dir que el que ell ha passat, de moltes coses, no ens enterarem mai ningú perquè se les té callades, ho sé. I bé, tens la sort d'estar acompanyada de tota la teva família, de ta mare Trini, de ton tio Òscar, de ton tio Paco, i Òscar, saps que t'he dit per lo menos un sopar? Tu i jo ja sabem per què. Marta sap capturar l'essència de les persones a través de la màgia del cine, no? Ella és una directora de cine que no només ha posat a Benicarló al mapa cinematogràfic, sinó que ha mostrat al món els valors de la nostra gent. La seva pel·lícula sobre els seus iaios, Paco i Trini, no només és un tribut als seus arrels, sinó també un regal per a tots nosaltres. Marta, gràcies per la teva dedicació i el teu art, el teu treball, ens ha conmogut i enorgullit a tots, a parts iguals. Gràcies, Marta. Juanjo i Marta són exemples clars del talent que abunda a la nostra ciutat, però també són exemples del que podem aconseguir quan ens comprometem a celebrar les nostres arrels i treballar tots junts per un futur més brillant.
i més solidari, també. Hi ha una frase que diu: el passat és el nostre fonament, el present és el nostre desafiament i el futur és la nostra esperança. Amb persones com Juanjo i Marta, sé que el nostre futur està en bones mans. Així que, en nom de tota la ciutat, vull expressar-vos el nostre agraïment més sincer pel vostre compromís i per compartir el vostre immens talent amb nosaltres. Sou un orgull per a Benicarló i, més que això, sou una inspiració. Avui celebrem no només aquestes dues persones excepcionals, sinó també la riquesa de la nostra comunitat. Continuem treballant junts per fer un Benicarló un lloc encara millor. Felicitats als dos. I no vull acabar sense agrair una vegada més la participació de la nostra Coral Polifònica Benicarlanda, que és una de les entitats també en més solera a la nostra ciutat. Moltes gràcies a la Coral i bona tarda. Gràcies. I amb aquestes paraules acomiadarem ara l'acte de reconeixement a Juanjo Ferrer Maestro i Marta Romero Coy, les persones destacades de Benicarló de l'any 2023. Finalment, demanem als homenatjats i a les autoritats que pugen a l'escenari per a fer les fotos de rigor. Els agraïm a tots la seva presència. Molt bona nit i moltes gràcies.